Seguim des del Via Augusta, seguim des del grup Terramar, seguim amb aquest contingut important des del Vinceum. Comencem la quarta temporada del Via Augusta i encara ho convenient començar des de la capital del Penedès, des d'aquest lloc tan emblemàtic és el Vinceum, conegut com a Museu de les Cultures del Vi de Catalunya, ja en portes de la seva inauguració imminent, que està al caure en qüestió de pocs dies i que, evidentment, el grup Terramar en farà també un ampli seguiment. I què millor que també, ja que som a Vilafranca i som aquí al Vinceum, parlar d'activitats de festa, activitats de cultura, activitats lúdiques i activitats de molts aspectes. De fet, ja és la segona vegada que contactem amb la Fundació Pinae, perquè al llarg i ample de l'any fa moltíssimes activitats i tornem a contactar amb el seu director, amb en Joan Melero. Joan, gràcies per acompanyar-nos aquí al Vinceum i per ja venir-nos a explicar tot el que esteu preparant en aquest nou curs lectiu que comprèn, aquí portes una xuleta que, escolta, jo no sé si en mitja hora ens hi cabrà tot, però intentarem que sigui així. Benvingut, Joan, gràcies. Bon dia, moltes gràcies, Joan Enric. Fundació Pinae, heu fet vacances ja o no? Hem fet algun petit descans, però ja estem totalment actius i preparant l'inici de curs, com bé deies, que és ara, tot i que anem per pressupostos i moviments anuals, com totes les entitats, però podem dir que sí, en acabar l'estiu, el període estival, comencem amb força i hem vingut amb nous projectes. De fet, vau acabar, que era ja estiu entrant, no?, les activitats? Sí, Déu-n'hi-do. Vau acabar ja que sabia el juliol, pot ser? El juliol vam cloure el Festival Solidari Músic Veu en quant a activitats, el Festival Solidari en la seva 10a edició, 2024. Ja estem pensant en el 2025, però estem molt contents perquè realment ha sigut una activitat que ens ha implicat durant més de 8 mesos i que justament la setmana vinent farem el lliurament dels beneficis generats a través d'aquesta 10a edició, aquest any en benefici de la investigació per la cura de l'ELA, vehiculat a través de la Fundació Catalana de l'ELA, Miquel Valls, i de l'associació CAT-ELA, de suport a les famílies i afectats al Garraf i a l'Alt Penedès. I llavors la setmana vinent farem el lliurament, estem molt contents, perquè realment ha estat una edició que ha permès molta participació. Han tingut més de 6.000 persones que ens han acompanyat, que han volgut ser solidaris i participar en aquestes activitats culturals de forma, a més, reiterada, gent de territori i gent de fora territori. Per primera vegada en tenim un percentatge molt elevat de persones que provenen de comarques, sobretot de la província de Barcelona, però també n'hem tingut d'altres comarques i inclús d'altres llocs de l'Estat. O sigui que bé, estem molt satisfets, ja dic, la setmana vinent farem el lliurament i bé, ja estem acabant de cloure també la preparació del que serà la propera edició del Festival Solidari Músic Veu 2025, 11a edició, que si Déu vol presentarem el 22 de novembre i allà presentarem nous espais, un salt qualitatiu important pel que és l'assistència de perfils eclèctics, artístics, també de territori, de perfil nacional i inclús de perfil internacional, i bé, d'alguna manera... Ja pots dir alguna actuació, si vols, ja vols començar a anticipar, ja crec que... Et puc marcar l'objectiu. L'objectiu és, igual que els anys anteriors, però aquesta vegada amb un esglaonet més, ampliar territori, ampliar espais, permetre més participació. I aquest any, és que no puc dir-ho perquè em mataran els companys, però no vull pas comprometre. 3 cèntims i mig, aquest any l'entitat beneficiària serà tan potent com les anteriors, amb una causa que també requereix suport i que ens implicarem, al igual que amb la que concloem ara i les que hem fet els últims anys, amb la màxima implicació, no només perquè sigui un festival musical on es conjugui la cultura a través de la música, sinó també perquè l'entitat tingui veu, que és el que pretenem, fer música i fer veu, per divulgar tota l'acció que es necessita i tot el que l'entitat requereix per tirar endavant, ajudant a les persones del territori. Bé, el que esteu fent, inclús heu començat centralitzant-ho inicialment a Vilafranca i al Penedès, però està clar que la vostra vocació és d'extenem-vos, arreu de totes les comarques. La veritat és que el centre neuràlgic és la capital, que és Vilafranca, l'Alt Penedès especialment, per la nostra proximitat, la realitat és que estem aquí, i ens és més fàcil, però hi ha tantíssimes oportunitats en aquest territori tan meravellós que s'han d'aprofitar. I clar, el que intentem és arribar a tots els àmbits més especials de la vegueria i aquest any intentarem mostrar nous espais i apropar-nos també a un públic diferent, però també en el públic tradicional i habitual, que són seguidors fidels, que ara comentàvem amb una amiga que està per aquí, que ens deia que
quan comencem, perquè és assidu, és habitual de les activitats que fem, no només a Músic Veu, sinó també d'altres, no? En l'àmbit de la cultura, ja saps, Joan Enric, que hem presentat ara, i això sí que podem dir-ho, no? Una nova proposta de promoció cultural, que és justament en clau d'humor, no? En clau d'humor, com mostrarem amb els nostres televidents, un cicle de monòlegs en clau d'humor que és a punt de començar, no? Està al caure. Sí. Són 3 activitats de perfil teatral, comèdia, en concret monòlegs, a través dels quals volem fer un traspàs per la quotidianitat, rient de la vida i rient de les coses que ens passen i d'allò que tenim més a prop, sense fer mal a ningú, des del respecte, i de la mà de 3 artistes o 4 artistes que són referents al territori, no? La Raquel Herbàs i la Irene Minova, que actuaran el dissabte, dia 19 d'octubre, a les 20 hores al Fòrum Verger Balaguer. El Xai Franquesa, que ja el coneixem, que ja el vam tenir a la darrera edició de Músic Veu a Sant Pere de Ribes i va agradar molt, i a més tenim una relació molt entranyable amb ell, i de seguida que li vam dir es va oferir a venir aquí a Vilafranca. Serà el diumenge 27 d'octubre a partir de les 7 de la tarda, i el Miqui de Cai, que és un senyor andalús de Cádiz, que és divertidíssim i que ens farà riure segur pels descosits, el tindrem el dissabte, dia 9 de novembre, a les 20 hores. Tot plegat ho farem al Fòrum Verger Balaguer, un fòrum renovat a l'auditori del Fòrum Verger Balaguer, que estem canviant integralment la fisionomia. Això és novetat. Això és novetat, estem treballant, i la idea és inaugurar a partir d'octubre amb una nova fisionomia que respecta també els espais, el fa més amable, més accessible, i preservant la qualitat tècnica de l'espai per acollir congressos, música, xerrades, teatre i tot allò que volem continuar fent per dinamitzar i donar vida a aquell espai, no només amb activitats pròpies, sinó també amb activitats que tercers vulguin organitzar, no? Ja sigui administració o privats. Jo penso que és important posar bon humor a la vida, no? També. I tant, i tant. Hi ha prou problemes ja amb el dia a dia. És un debat que vam tenir... Anem a començar amb bon humor tota la temporada. En el marc de la promoció cultural, clar, hi ha tantes oportunitats i tantes possibilitats que vam pensar que què millor que començar el curs que fer-ho amb un grup de monologuistes, amb un grup de persones que ens ajudin a abstreure'ns una mica de la quotidianitat i a riure de nosaltres mateixos a través de 3 espectacles com seran aquests, no? Tenen un preu únic, costarà el tíquet 15 euros. En aquesta ocasió ens orientem a la promoció de la cultura, volem que la gent participi i s'ho passi bé. I de retruc, doncs, que vingui també gent, la que vulgui, a Vilafranca i promoure també la capital per fer activitats culturals, no? En clau d'humor, doncs, el Fòrum Verger Balaguer, renovat, cicle de monòlegs que organitza PINAE, com podíem dir, activitat de sortida d'aquest nou curs. Comencem ara, però jo suposo que, segur que al llarg i ample del que resta d'any i per l'any que ve, tenim aquí un contingut de coses del món de la cultura, del món social, del món dels projectes. Explica'ns una mica. Si pots fer-nos un compendi, vaja. Vinga, intentaré ser breu per no estendre'ns massa, però sí que és veritat que, clar, una altra de les activitats que comencem ara és dintre de l'àmbit de la col·laboració amb l'Acadèmia Catalana del Cinema, amb obres cinematogràfiques produïdes, dirigides o actuades per personal català, siguin en castellà o en català, doncs tornem amb el cicle Gaudí. Ja tenim la programació pel setembre, octubre i novembre, que es distribueix a través de 100 i pico sales de tot Catalunya. Aquí a Vilafranca l'estem fent nosaltres també al Fòrum Verger, i ja tenim la programació. La propera pel·lícula la setmana que ve tindrem Mamífera, després el mes que ve tindrem Pájaros, i al novembre tindrem una pel·lícula que ha sigut un èxit cinematogràfic de les produccions catalanes, que és La casa en flames, que se n'ha fet... Bueno, un rècord d'assistència, vaig llegir l'altre dia, que havia sigut una de... Sí, està superant, inclús està superant l'assistència del Carràs. O sigui que, Déu-n'hi-do, una comèdia molt divertida, molt fresca, molt d'aquest estiu, i bé, la tindrem al novembre, i doncs per disfrutar-la de nou també amb el nostre... Que vagin apuntant els amics que vagin venint, perquè es poden quedar fora tranquil·lament, no? Sí. L'àmbit de la cultura ens ocupa i ens preocupa, però també ens preocupa l'àmbit de l'educació, i aquest any col·laborarem també amb un projecte nou que dirigeix, que estimula i organitza justament l'Ajuntament aquí a Vilafranca, que és la Fira Èxit, no?
de la formació, de l'educació, que conjuga projectes de perfil educatiu amb les necessitats que tenen les empreses del territori per donar sortida acadèmica i professional amb els joves que no saben cap a on orientar-se. Això serà a l'octubre, es va fer la presentació prèvia fa uns mesos i ara en breu es tornarà a fer ja la presentació oficial i també estarem al costat d'aquestes iniciatives que ens embarquen amb la millor de les voluntats i sobretot no només pensant en cultura sinó també en educació, que és una de les potetes que també ens preocupa. I obrint-nos dintre el mar del territori, doncs bé, aquest any és l'any de Víctor Balaguer, del bicentenari del naixement de Víctor Balaguer, que és un escriptor i polític referencial a nivell de Catalunya i molt vinculat amb Vilanova i la Geltrú, on es va reobrir recentment el Museu Víctor Balaguer, cosa que ens ha d'il·lusionar a tots, perquè al final també és un referent, al igual que ho és el Vinceum, que l'obrirem també aviat, que ara parlarem. Ara parlem. Que també ens està il·lusionant molt. I bé, dins el marc d'aquesta activitat, del conjunt d'activitats que es fan en el 20 centenari, col·laborarem amb una acció de perfil educatiu per donar a conèixer la figura a través de totes les escoles de Vilanova, que és un tema que ens agrada molt i que començarem ara també. Assenyalar també que el Fort Verger, la sala d'exposicions, és un espai viu, és un espai en el qual ja sabeu que cada 3 setmanes, 4, anem renovant les exposicions. Ara estem disfrutant de l'obra de la Júlia Ríos, que és una pintora de Vilafranca, que ens ha compartit la seva obra, que l'any passat va ser seleccionada amb el Premi Pinae de Firart i que ens està deixant a tots bocabadats, no només per la seva qualitat artística, sinó també humana, i per la quantitat de visites que estem rebent a diari de persones que venen, sobretot del territori, però també de fora, perquè ens venen turistes al cap de setmana que venen amb diferents llengües vehiculars i ens ho passem molt bé explicant-hi que això és d'un artista de territori i s'interessen no només per l'artista, sinó també per la vila, per la possibilitat que dona la vila per conèixer espais i, evidentment, tenir el Vinceum plenament obert el dia que toqui serà també una oportunitat magnífica. Som el Vinceum, som el Via Augusta i estem parlant amb en Joan Melero, director de la Fundació Pinae, d'aquest seguit d'activitats i recull. Estic parlant del Vinceum, d'aquest cas important de les cultures del vi de Catalunya. Jo et preguntaria, com a persona que estàs al capdavant d'aquesta entitat, d'aquesta fundació que mou tantes activitats i tantes coses altruistes i en benefici realment de que tothom s'ho passi bé, però també recollint per bones causes, què suposa per vosaltres també, per Pinae i per Vilafranca en general, tu que ets un home de món, un museu com aquest? Doncs és un referent, i ha de ser un referent. Ho és i ho serà. I ho serà encara més per la dimensió que té i per les possibilitats que té amb aquesta nova infraestructura tan magnífica, no només la part antiga, sinó sobretot la part nova, que dona moltes possibilitats de fer una oferta molt ampla, molt oberta i a la vegada d'una extrema qualitat. Per nosaltres, que hi hagi un espai com aquest en el territori el converteix en un espai referencial. De fet, serà el museu més important, ho sentia abans, i ho he llegit, i a més ho estic veient, sense ser excessivament pretensiosos, però almenys un referent importantíssim en el territori, que al final estaria molt bé que quan la gent marxi d'aquí li quedi el record de que ha visitat un dels millors museus, o el millor del món, però almenys el referent cultural del territori. Per tant, nosaltres què fem? Doncs ens alineem amb aquestes activitats al 100%. Ens agrada que hi hagi aquestes iniciatives i ens agrada que això maduri i tenim moltíssimes ganes de que això estigui en funcionament per continuar sinergiant accions i poder estimular de forma directa o indirecta que hi hagi una cosa a l'altra. I Cus Pinae ha pensat fer alguna cosa aquí al museu? De ben segur que alguna cosa. Sí? Sí. No puc parlar més del compte, que després ja et dic que tot se sap, però sí que és veritat que estem col·laborant amb Vinceum justament amb un dels festivals més importants que es fan al territori, que és el Vilapensa, que era una aposta agosarada però extraordinàriament increïble, de molta qualitat i en el qual sí que s'ha convertit en un referent de la cultura i de la filosofia en el territori. No fa massa, ho feu cada any, presenteu una memòria de les activitats de la Fundació Pinae i no sé, cada any veig més pàgines aquí, però em deies que de cada any que ve encara serà més gruixuda. Una memòria d'activitats anual de Pinae que recull tot el que feu al llarg i ample d'aquests 10 anys i totes les causes que es fan. Com ho feu per
editar aquesta cosa tan maca? Com s'ho feu, això? Doncs a través d'un equip de treball que és extraordinari, que tenen una voluntat de transmetre i de comunicar tal qual es fan les coses. Intentem que sigui un resum, que sigui agradable, que no sigui passat, però sobretot intentem que reflecteixi tot allò que s'ha fet durant tot l'exercici, d'una forma respectuosa, d'una forma completa i, evidentment, doncs, amb una visió que és la que volem transmetre. Ja saps que no venem res, que aparentment no fem res, l'únic que volem és que les persones del territori es vegin beneficiades d'oportunitats, tant en l'àmbit de la cultura, de l'educació, de la cohesió social i econòmica, i, per tant, doncs, poder ajudar als altres a través de totes aquestes activitats doncs, és el nostre èxit, el nostre mèrit i, per tant, la nostra recompensa. No? Escolta'm, al llarg de l'any en quantes activitats participeu, i tu en especial? Moltes. A vegades jo tinc una fotografia meva a casa, Sí. la meva senyora em veu cada dia, els meus fills de tant en tant, i espero que em recordin sempre com una bona persona. No, bromes a part, la veritat és que tinc la sort de que a vegades m'acompanyen i, per tant, doncs, això fa més fàcil poder estar en moltes activitats. De tant en tant em trobo amb l'alcalde de Vilafranca o amb els altres municipis i em diuen alguna així com tot de broma, que fem vides paral·leles. És veritat, fem vides paral·leles perquè estem implicats tots en causes que ens haurien de preocupar tots. No? I tenim una responsabilitat. Nosaltres, com a Fundació PINAE, no n'hi ha de més fundacions especials com la nostra, no? En el territori. Per tant, tenim una responsabilitat i un compromís. I, afortunadament, una independència. Per tant, doncs, el fet de tenir un equip molt proactiu, amb moltes ganes de treballar i sempre preparats i actius per fer mil coses i pues fa que aquest humil director i la resta de l'equip doncs, estiguem sempre en continu moviment. I això és el que creiem que ha de ser. No? És molta la gent d'entitats i també de diferents vinculacions que venen a parlar amb vosaltres per intentar doncs, buscar algun nucli de col·laboració. Sí. Cada setmana en tenim reunions i entrevistes amb entitats, amb responsables, amb persones que ens evidencien, manifesten, expliquen projectes i situacions que sí, avui tenim milers de maneres d'obtenir informació, però clar, en primera persona sempre és més accessible i més fàcil i més directe. No? Llavors, nosaltres tenim les portes obertes, ens entrevistem i dintre del que podem doncs, intentem donar recolzament. No sempre des d'un punt de vista crematístic, perquè no sempre és possible fer aportacions, perquè evidentment nosaltres liberalitats i aportacions directes no en podem fer, si no és a través de la convocatòria, que ara en parlarem, però sí a vegades bé per compartir coneixements, expertesa, que a més també ens van bé a nosaltres per poder coordinar-nos per fer projectes en comú. No? Molts dels projectes que fem no serien possibles sense la col·laboració. Vivim en terra de castells, jo sempre estic fent el mateix símil, no sé si el vaig explicar l'altra vegada, però com fem un gran castell? Doncs emplegant molt d'esforç, molta força i moltes mans amb voluntat de fer-ho. No? Per tant, trobar la manera de col·laborar, sinergiar esforços, ens permet fer coses més grans. No? I en aquest territori que afortunadament ens trobem gent extraordinària, que no tenim fi, doncs al final ens anem trobant i anem fent, bueno, qualsevol cosa és possible. Impossible is nothing, no? Deien uns senyors amb un anunci, doncs això és així. Es nota que vens fresc de vacances, vull dir que aquest any sí que es nota que vens doncs, ja amb ganes de parlar i de fer coses perquè fer uns dies de descans sempre és bo. A passar la festa major, com anar a la festa major? Com la veus, la festa major? Molt bé. La festa major és un referent no només cultural, sinó també lúdic i no només transcendeix aquí a Vilafranca, sinó també arreu del país. No? Ha sigut magnífic aquest any trobar-me amb persones que venien de grans capitals i de fora, que venen cada any a disfrutar de la festa major, que ho fan de forma anònima i discreta, però que no fallen i te'ls vas trobant any rere any. No? Van tenir una diada una mica trafegadeta, però al final es va acabar fent... Vam acabar més tard, però bueno, va arribar a bon port i la noia que va tenir el programa està perfecta i, escolta, a mi no hem de perdre les ganes de continuar fent diades i fer castells. No? I la resta d'activitats, doncs, home, conservar els trets culturals d'una activitat que fa 300 anys que es fa d'una forma similar a com es feia, doncs és meravellós. I és únic, i és un patrimoni cultural que s'ha de mantenir. I, per tant, doncs, tots els esforços que es facin per mantenir aquest tipus d'activitats, doncs benvinguts siguin, perquè no oblidem mai d'on venim i cap a on anem. No? O sigui que fantàstic.
Ens queden 5 minuts, em diu el meu productor, i aquí hem de fer encara un compendi de moltes coses. Per tant, anem-los a aprofitar bé. Fes un resum ben fet del que ens tinguis, Joan. Mira, sobretot em voldria centrar en l'àmbit social. Ja sabeu que la Fundació, des de fa 6 edicions, està realitzant la convocatòria d'Impuls pel Territori. Aquest any vam fer una convocatòria molt més ambiciosa, amb una dotació de fins a 500.000 euros, i justament a finals de juliol es van seleccionar 32 projectes de l'àmbit cultural, educatiu, d'hàbits saludables de vida i de medi ambient, a part de socials, i a principis d'octubre farem la signatura dels convenis, iniciem el nou curs amb aquestes 32 entitats. Perquè tinguis una idea, l'anterior convocatòria, la dotació era de 300.000 euros i es van seleccionar 23 projectes. Passam de 23 a 32. Llavors, clar, això és una tasca que ens il·lusiona també moltíssim, i ens il·lusiona i ens motiva perquè tenim feina, se'ns gira feina durant tot aquest any, no només fent l'aportació, perquè a més fem seguiment i acompanyament i divulgació. I per tant, doncs, també això ens apropa a la tasca que fan les entitats per veure quines són les seves necessitats i per on podem acabar vehiculant possibles solucions que tinguin continuïtat en el futur. Vull recordar una activitat que hem fet aquesta finals de juliol, que va ser molt maca, que va ser un team building justament en col·laboració amb els castellers de Vilafranca. Un team building que habitualment es fa en empreses i que vam poder coordinar amb la col·laboració de 5 entitats de territori que treballen amb persones amb discapacitat intel·lectual. Són Mas Albornà, Àuria, Tegar, Santa Teresa i no em vull deixar ninguna... i Ave Maria de Sitges. Llavors va ser una activitat extraordinària que va permetre la interacció, la participació, especialment la inclusió, i va ser una activitat que probablement estem pensant que podria tenir formats en el futur també per poder donar més oportunitats, no només de perfil ocupacional, sinó també de perfil lúdic i d'inserció en el que és l'àmbit cultural i de coneixement del territori. Estem treballant en un model de voluntariat propi que volem extrapolar a les entitats, volem ser impulsors del voluntariat. Això em sembla que ja ho havíem comentat a l'anterior reunió. Sí, és veritat. I després, clar, ens preocupa la preservació, la protecció, la vulnerabilitat, que cada vegada hi ha més. I per tant, ens seguim implicant en activitats com la de Rotary Vilafranca, que es farà ara aquest mes, també hi estarem. Ara fa poc vam estar també en una activitat que es va fer en benefici d'Autisme en Futur, una entitat que treballa a l'àmbit del Garraf i de l'Alt Penedès i que estan fent una tasca extraordinària, i com aquestes, les que vagin venint i tinguem capacitats per poder fer. I vaig molt ràpid, Joan Enric, amb les coses que ens vindran en el futur. Estem treballant en algun projecte relatiu a hàbits saludables de vida i especialment de perfil solidari. Ens preocupa molt el tema del rebot solidari, de l'economat solidari i davant de la dificultat que estan tenint a nivell econòmic, i per tant ens impliquem en això. Estem fent noves inversions en infraestructures per millorar la sostenibilitat. Ara que estàvem a dalt estàvem veient la teulada de la residència Ingla de Via, que hem ficat 105 plaques solars per millorar la sostenibilitat i l'eficiència energètica de l'immoble. El del restyling del fòrum ja t'ho he comentat, que això serà meravellós i que esperem presentar ben aviat. Aquesta sí que és sorpresa, I estem treballant amb la redefinició del pla estratègic de la Fundació a 5 anys vista, un pla estratègic en el qual hem demanat el suport no només de l'equip i del patronat, sinó també de persones alienes a l'entitat que ens permetran acabar de definir cap a on hem d'anar quan el camí que ha d'agafar la Fundació al territori, amb una missió molt clarament orientada a l'estímul i la generació d'oportunitats. Bé, no sé, és que... Queda algú més per veure? Alguna sorpresa, alguna cosa més? Ho avanço, però no puc explicar-ho tampoc, o sigui que ens haurem de veure un altre dia. Estem preparant 2 projectes que seran referent cultural a Vilafranca, i seran 2 projectes culturals de cara a l'any que ve, els treballem de forma bienal, i aquí sí que és possiblement que trobarem una manera de sinergiar aquestes activitats amb espais com aquest, el Vinceum, i amb altres entitats també de territori, perquè tindrà una dimensió tan gran que ja veureu que serà sorprenent, i tornarem a portar la capitalitat a través d'aquestes activitats en moments determinats de l'exercici. Doncs queda oberta la conversa a un plaç no massa enllà, cap a finals d'any, començaments d'any, o quan siguis caient a fer-ho, amb en Joan Melero, director de la Fundació PINAE
de Vilafranca, del Penedès i d'obrint-se cada dia més coses. I, en fi, de fet, ja el que sí queda clar, que d'entrada tindrem bon humor, això sí, aquest festival dedicat al món nadó, i coses que anirem parlant i també nosaltres anirem amb els nostres serveis informatius detallant pas a pas. Gràcies per acompanyar-nos i per fer-nos aquest compendi. Moltes gràcies, Joan Enric. Està clar, però un dia buscarem una hora sencera. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies per acompanyar-nos. Ja saben vostès, una fundació que inspira solidaritat, que inspira cultura i que inspira sobretot vocació de terra i vocació de Penedès, la Fundació Pinae. Gràcies a Joan Melera, el seu director, i des de la Via Augusta, des del Vinceum, continuem amb més convidats especials.